I això és un fort aplaudiment per a tots ells, la nostra joventut, el nostre futur, que van donar l'exemple de solidaritat al món sencer i una lliçó als polítics. Nen de Bloquer. De personas, mascotas, vidas y sueños que ahora conformarán una V de humo en el asta y en el cielo del Chaco. Buenas tardes a todos. Hijos, escuchar y concentrar a una que si vas a aniversari perché lo sé convive fa la festa o si vas a prendere l'altura alla pensione del pollino lo sempre bene le sepi delle sangue spere sudere sempre secondo generando musica de cantra delle stici halt y para usar por sus no ser realmente afectarse de la venganza desde enseñanza ser a todas las poblaciones afectadas, a todos los veïns que tant estan patint. Us podem assegurar que les sortirem del camp com les vagues de sortir de les cendres. I sabem que serà així, perquè sempre tindrem el poble al nostre costat. Els altres... Els problemes socials són complexos, però no impossibles de resoldre si treballem. L'esperança necessita...